un triangle de dos costats de 20 centímetres i un de 8. Anem a començar a fer un triangle. Te diuen que dos costats són de 20 centímetres i un de 8 centímetres. De quin triangle es tracta? Es tracta d'un triangle isòsceles. Anem a calcular l'altura, que seria a al quadrat igual b al quadrat més c al quadrat. I això donaria de 9,5 centímetres. Ara el perímetre, que és la suma de tots els costats, que serien 48 centímetres. I l'àrea és B per altura igual al quadrat, base per altura igual al quadrat. Serien 39 centímetres cúbics. I així tenim el primer problema.